Vet ací l'associació de paraules. Per realitzar aquesta dinàmica, tot el grup es posarà en cercle i amb l'ajuda d'una pilota, el dinamitzador del joc, passarà la pilota a algun company del grup. A la vegada que diu alguna paraula, per exemple, llibre. Qui rep la pilota ha de ràpidament contestar amb una paraula que tinga a veure amb la família de la paraula original. Llibre, biblioteca. Passarà el llibre a algun company que haurà de dir una altra paraula associada a llibre, biblioteca, prestatgeria. Quan tot el grup haig de dir la seva paraula, poden canviar de paraula a través de la persona dinamitzadora.